La plataforma cívica pel cobriment de la Gran Via ha demanat a l'Ajuntament que se'ls tingui en compte a l'hora de projectar la urbanització de la semicobertura d'aquesta via. Els integrants de la plataforma asseguren que hi ha aspectes del projecte d'urbanització amb els que no hi estan d'acord. Volen que s'inclogui al projecte més bancs i un arbrat adequat a la zona, entre d'altres elements. S'han pres decisions per part d'ell sense tindre en coneixement a la plataforma i sense que la plataforma hagi tingut l'opció de dir qualsevol cosa. Fins al punt que, per posar un exemple, hi ha un dèficit important en quant a bancs que s'han de posar allà. El tipus d'arbrat, nosaltres demanem que sigui un tipus d'arbrat per donar ombra i no un tipus d'arbrat que pugi fins al 10 o a l'11 pis. Els veïns consideren que cal reprendre el diàleg que s'ha mantingut fins ara amb l'administració local. Per això esperen tenir aviat una reunió amb l'empresa municipal que s'encarregarà d'aquesta fase de les obres. Amb aquesta reunió acabarem de concretar i perfilar no solament la forma de treballar de l'empresa Vinsa, em refereixo quan dic treballar, dic de relacionar-se amb nosaltres i sobretot tindre en compte les nostres reivindicacions que des del primer dia s'han tingut en compte, però que ara fa uns mesos, des de cap predisposició a l'inici de les obres que corresponen a l'Ajuntament, que aquesta empresa no entén el sentit del diàleg. Aquesta reivindicació es va fer durant una assemblea celebrada aquesta setmana al Centre Cívic Sant Martí. Des que es van iniciar les obres, la plataforma convoca aquest tipus de trobades, on s'analitza i s'informa el veïnat sobre la marxa dels treballs. Si passa el tramvia, y voy a decir dos temas que algunos... De moment ja està enllestida tota la part estructural en el tram d'inici entre la Rambla del Poble Nou i el pont del carrer Bilbao, al cantó Mar de la Gran Via. Cada cop és més visible el calaix per on passarà el tramvia semisoterrat. Està previst que al juny d'aquest any la Generalitat acabi aquests treballs. Serà en aquest moment quan l'Ajuntament haurà de col·locar les pantalles per reduir el soroll i fer la urbanització de la zona. Els membres de la plataforma consideren que s'acomplirà el calendari previst, que estableix que la semicobertura i la urbanització de la Gran Via ha d'estar a punt per l'abril de 2006.